Ya, Ofe. Perfecte. Molt bé. Anem a fer-ho bé. Aviam si en surt com Déu mana. Sí, sí que sortirà com Déu mana. Doncs molt bona tarda a tothom. I si voleu, comencem aquesta sessió d'aquest curs de bullying que organitza el Centre de Recursos Pedagògics del Segrià. Encara que està oberta a totes les persones, encara que no sigueu del Segrià, no? És un curs que el que busca és donar eines pràctiques per superar el bullying i potenciar el bon tracte als nostres centres educatius. No és cap vareta màgica, però jo crec que ajuda perquè dona eines molt concretes i, per tant, tinc l'esperança que això sigui molt útil. Són 4 dilluns d'una hora i, per tant, són 4 hores, però us certificaran 6 hores perquè es pressuposa que això implica un cert treball extra, que jo crec que és molt més de 2 hores, però deixem-ho estar. I avui, mireu per on, ja anem per la meitat del curs. És que és la bomba, això. Com que només són 4 sessions, doncs de seguida portes 2. El repte que us planteja aquest curs és que apliqueu, valoreu els resultats i llavors doncs, aneu rectificant perquè us doni millors resultats, perquè no totes les persones tenen els mateixos... No totes les persones tenim les mateixes necessitats. Hi ha gent que està a secundària, hi ha gent que està a primària, hi ha gent que està a educació infantil, per tant, ho heu d'adaptar, no? Idea número 3, si podeu implicar més d'un docent del vostre centre, això és molt útil, perquè en el cas de que vosaltres marxéssiu del centre, això d'alguna forma continua i s'incrementa les probabilitats de que amb el temps això sigui coses de cicle i amb el temps siguin coses de claustre. Però tingueu paciència, perquè a vegades nosaltres veiem les coses molt clares, però els canvis són llargs quan són grups grans. Dir-vos que al xat jo vaig penjant de tant en tant un document que, si voleu, podeu omplir per demostrar la vostra participació i llavors que us donin la certificació. Dir-vos que quan acabi aquesta sessió, jo el que faré serà penjar-lo en vídeo, penjar-lo en àudio, i si menciono alguns documents, alguns materials, doncs també us els faré arribar amb un PDF com l'última vegada. I no tingueu cap mena de pudor en compartir-ho, perquè al contrari de la recepta de la Coca-Cola, això no és secret, ¿vale? Això es pot compartir sense cap problema. La setmana passada vam començar parlant de sensibilització. Jo crec que nosaltres de que vam parlar també de fer un pacte per a una escola sense violència i llavors doncs avui el que farem serà continuar amb eines de prevenció. Encara que hi havia una última idea que del pacte per a una escola sense violència que no vaig fer i que la faré ara mateix. Si recordeu, nosaltres vam acabar dient que havíem de fer aflorar la violència. Jo feia 5 propostes per fer-les aflorar. Una era trencar la idea de Chivato i us vaig passar un vídeo. Una altra era una enquesta. Algú li passa que, jo què sé, l'ignoren, que li trenquen les coses? Aquí, no? Una altra era una enquesta de ets bona companya, ets bon company? Llavors hi havia tota una sèrie de preguntes. Una quarta idea per fer aflorar la violència era fer un sociograma, no perquè això faci aflorar la violència necessàriament, però sí perquè ens dona pistes si hi ha alguna persona aïllada i també si necessitem ajudar alguna persona, a vegades pots veure pel sociograma quina persona líder podria estar al seu costat i això acostuma a ser molt útil. I finalment, la setmana passada vam estar parlant de la necessitat, o que era una idea molt interessant, de demanar a l'alumnat, nosaltres també posar l'ull allà, però demanar a l'alumnat que ens expliqués quins jocs de l'escola són perillosos i que tinguéssim especial atenció en els vestuaris, en els passadissos, en els canvis de classe i els lavabos i jo crec que alguns racons del pati. Perquè tots aquests espais, com que hi ha menys presència
de l'equip docent, doncs normalment hi ha molt més risc d'això de violència, no? I avui, ja com a feina nova, m'agradaria fer aflorar la violència institucional. No teniu per què fer-me cap cas, eh? Tot el que jo dic a continuació és perquè ho penso, però hi ha moltes probabilitats, moltes, de que en alguna de les meves afirmacions, si no en totes, jo estigui equivocat. Així doncs, jo simplement suggereixo les coses tal com les veig, però, per favor, feu les vostres. Des de la meva perspectiva, i seguint un filòsof que es diu Didier Eribon, un filòsof francès, m'agrada afirmar que el silenci és la base de la culpa, que el silenci és la base de la injúria. És a dir, tots aquells temes que nosaltres no abordem d'una forma explícita, els nostres alumnes que els visquin tenen moltes probabilitats de viure'ls des de la culpa, des de sentir-se culpables. Posaré un exemple, un nen o una nena que és adoptat, que és adoptada i que no verbalitzen amb normalitat que ets adoptat, que ets adoptada, que et vam anar a buscar, que tenia moltes ganes de conèixer i no expliquen tota la història i no li expliquen també com, que els seus pares els durin... Diu, els teus pares et durin a estimar molt perquè és molt difícil abandonar un nen si no l'estimes molt. Si tu no veus que no el podràs cuidar, si tu no ets tan responsable i tens tants d'amor, és molt difícil, perquè és molt difícil deixar anar un bebè al que estimes molt. I tanmateix els teus pares es van atrevir. I nosaltres estem tan contents que estiguis amb nosaltres. Tu has nascut dues vegades, bla, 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 bla. Explica-li com vulguis, però si tu calles i algun dia aquesta persona, quan aquesta persona descobreixi que és adoptada, se sentirà malament, se sentirà culpable. Ergo, el silenci és la base de la injúria. El silenci és la base de la culpa. Per exemple, persones que, són negres i ningú mai diu la paraula negre davant seu. Què estem dient? Què implica això? Implica que negre és dolent. Però si jo em miro al mirall i em veig negre, vol dir que jo sóc dolent, no? Ho dic perquè el silenci em fa sentir malament. I jo crec que és cruel i innecessari que els nens negres, les nenes negres, mulates, gitanos, gitanes, de pares immigrants, de pares de religions no majoritàries al nostre país, com l'islam, per exemple, sentin un silenci extraordinari al seu voltant que els faci sentir culpables. Penso que això és molt cruel. I he parlat d'ètnia, no? Per exemple, de persones gitanos. Clar, si jo, un nen es mira al mirall, una nena es mira al mirall i es veu una nena gitana i tu la paraula gitana no la pots dir, vol dir que gitano és dolent. Això significa que d'alguna forma nosaltres hem de posar noms a les coses. Exactament igual a l'orientació. Si nosaltres mai no parlem de persones lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals, aquells nens de la nostra escola que es viuen a si mateixos com a sexuals, com a transsexuals, com a homosexuals, se sentiran agredits. El silenci és la base de la injúria. A mi poso identitat perquè una cosa és l'orientació afectiva i una altra cosa és sentir-se home o dona. Per tant, la identitat tindria a veure amb les persones trans, mentre l'orientació tindria a veure amb les persones gais, lesbianes, bisexuals i segurament també les asexuals i les intersexuals. Tot i que les intersexuals s'intervien en una altra categoria, però bueno, deixem-ho estar. Anem a un altre silenci, per exemple. Si nosaltres... No serà un tema d'aquesta sessió, d'aquest curs de bullying, però si nosaltres no ajudem el nostre alumnat a adonar-se'n dels manaments de gènere que tenen per ser nois,
els nois han de ser forts, valents, atrevits, s'han de poder portar malament i que els importi un rave. Tota una sèrie de manaments. Si no són capaços d'explicitar-los i de preguntar-los tu quina mena d'home vols ser, molts nois i moltes noies tendiran a construir-se des d'aquesta masculinitat. Molts nois tendiran a construir-se des d'aquesta masculinitat que no ajuda. Parèntesi. Exactament igual amb les noies. Si nosaltres no posem en dubte, per exemple, el fet de que la bellesa no és allò que ha de mesurar la teva vàlua, de que el fet de que l'amor romàntic, de que tinguis o no parella, no és una cosa que marca la teva vàlua, de que tu tens dret a tenir les teves pròpies opinions i a defensar-les, i que ser bona, entre cometes, no significa callar, d'alguna forma, si nosaltres no parlem d'aquestes coses, hi ha una certa violència institucional. Llavors, a mi m'agrada comentar-ho perquè a vegades no callem. No li donem prou importància, però em sembla que és molt important. Igual com parlar de temes tabús o de com pot ser la mort, la malaltia, perquè no parlar-ne genera indefensió. Des de la meva perspectiva, una escola que no aborda amb naturalitat aquests temes genera violència institucional a causa del seu silenci. No, nosaltres mai no parlem de gais i lesbianes. Però aquell nen o aquella nena que percep que la seva afectivitat és diferent se sentirà agredida. Ho dic perquè si estem en un espai en el que volem plantejar-nos una escola lliure de violència, lliure de bullying, hauríem de procurar que nosaltres, en la mida del possible com a institució, no agredíssim. I una forma d'agredir és amb el nostre silenci. Amb el nostre silenci i la nostra mirada. No en feu cap cas, cap ni un. Però jo aquí poso tres imatges de tres tipus d'escola que em semblen molt diferents. La primera és una escola igualitària. Jo crec que la gran majoria de les nostres escoles ja no són igualitàries. Abans ho havien estat. Abans tots els nens i totes les nenes rebien el mateix tracte. I mira, i si veieu aquesta imatge d'un nen petit que li han posat un calaix i clar, no arriba a veure res, doncs t'aguantes, espavila't. Aquesta és l'escola igualitària. En aquest moment, la gran majoria de les nostres escoles són equitatives, que és el dibuix número 2. A cada persona li donem l'ajuda que necessita. I aquells nens i aquelles nenes que necessiten més ajuda, tenen més ajuda. I em sembla un avanç extraordinari, però insuficient. Perquè intento explicar-ho de forma molt breu perquè no és ben bé el tema central d'aquesta formació de bullying, però hi està molt connectada perquè la nostra escola no exerceixi violència contra el nostre alumnat de forma inconscient. La tercer dibuix que he posat aquí parla d'alliberament. Si sóc capaç d'explicar-me amb claretat, diria que l'escola no fa prou feina si busca tractar a cada nen i a cada nena de manera única. Això és equitatiu. Però cada nen i cada nena no és una illa. En realitat estan dintre d'un grup social, viuen en una societat. I en aquesta societat, alguns d'elles, tenen pitjors cartes que d'altres. No és el mateix ser de classe alta que ser de classe baixa. No és el mateix. I on nosaltres som capaços de parlar d'aquestes realitats amb els nostres alumnes i fer-les aflorar, o si no, sense voler, la nostra escola estarà transmitint un tipus de coneixement que és útil per l'estàndard de la població, però no per la gent que viu als marges. I la gent que viu als marges considerarà que l'escola no és un espai segur, considerarà que l'escola no és un espai útil, considerarà d'alguna forma
Per això ho he situat aquí, que l'escola els agrada a ells. Perquè una escola que no dona significat a la meva vida, que no m'explica com jo puc entendre el món. Jo recordo, per exemple, una vegada, un dels grups de sisè del qual era tutor, que en un cert moment fèiem recerques de treball en projectes i en un cert moment la classe va preguntar si podíem fer una recerca de treball preguntant-nos per què nosaltres érem pobres. Aquesta va ser una recerca molt interessant, que significava que ells entenien que l'escola estava al seu costat, que l'escola els ajudava a entendre el seu lloc. A mi, per tancar aquesta, crec que per tancar tota aquesta petita intro de que l'escola pot exercir violència institucional sense adonar-se'n, a mi m'agradaria remarcar tres idees diferents. Nosaltres hauríem de posar una mica de betadine, una tirita, a la ferida dels nostres alumnes. Per tant, l'hem de localitzar. I una forma de localitzar-la és adonant-nos, tenir dades del que passa a la nostra aula. Veiem si sóc capaç d'explicar-ho amb claretat. Sí, el que passa al nostre centre. Hauríem de tenir les deures. Repte. Repte per vosaltres. Agafeu la llista del vostre alumnat i segregueu els resultats acadèmics, per exemple, però també la implicació de l'alumnat. Feu com dos llistes. Alumnes molt implicats i alumnes poc implicats. Alumnat que té molt d'èxit acadèmic. Alumnat que en té molt poc. Llavors feu i llavors les ompliu. I després intenteu descobrir si hi ha categories. I us quedareu pasmades. Us quedareu pasmats. Per exemple, en aquest moment, a primària també, però sobre secundària es dispara, el fracàs escolar és bàsicament masculí. La mala conducta és bàsicament masculina. I quan separen les dades, per exemple, en població aborigen i població immigrant, permeteu-me aquestes paraules, te n'adones que uns estan pagant un cost que els altres no paguen. I per tant, segregar aquestes dades és interessant. Òbviament, nosaltres, a partir d'aquí, ens plantegem què podem fer. Què podem fer amb aquest alumne concret. Però, i no és el tema d'aquesta formació, però a partir d'aquí nosaltres ens podríem plantejar de quina forma empoderem aquell alumnat que sent, que pensa que l'escola no és per ell, que no és el seu espai. Tinc l'esperança d'haver-me explicat amb una certa claretat amb aquest tema. I per tancar, crec que és per tancar, aviam si vaig bé. Sí, és per tancar. Amb el resum d'aquesta sessió jo us passaré també una col·lecció de preguntes perquè puguem mirar des de la perspectiva de la seguretat, de que no hi hagi bullying, que no hi hagi assetjament, a dos espais que jo crec que com a mestres ens resulten incòmodes de mirar, doncs perquè són molt complexes. Un és el pati i l'altre és el menjador. I jo no sé la vostra experiència, però la meva experiència, el menjador, és un niu de problemes, és un cau de problemes. I o bé jo em pregunto per què és un cau de problemes i miro de resoldre, o si no, resultarà que moltes coses que nosaltres fem amb molt bona voluntat en horari lectiu es desmunta a l'hora de menjador. És a dir, avançarem, serà una mica com Penélope, que teixia durant el dia i a la nit desteixeix. Doncs teixem durant tot el dia i el menjador, vinga, desfem. Llavors, us passaré unes preguntes, d'acord? Perquè puguem analitzar el nostre menjador i una sèrie de preguntes també perquè puguem analitzar el nostre pati. El del pati és incòmodo per un altre motiu. Perquè, com a mínim per mi, el pati, molts dies, era l'espai on jo em prenia un relax. I està bé que sigui així, eh? Però alhora ens hem d'assegurar que el pati, com a espai, sigui educatiu. Perquè moltes vegades el pati com a espai és un espai on, mentre no la facis grossa, no hi ha... No, en fi, que cadascú pot fer una mica el que vulgui. I jo no sé si heu vist com algunes vegades es fan els equips de futbol, però és d'una crueldat i d'una absoluta dictadura dels quatre que juguen bé, que decideixen tu sí, tu no, tu sí, tu no.
tu al final, que jo entenc que hi hagi molts alumnes que sentin que no vulguin jugar a futbol simplement perquè cada vegada que fan equips, que és cada dia, se senten humiliats i degradats, perquè nosaltres, com a docents, no ens hem plantejat que el pati sigui educatiu. I si el pati fos educatiu, de quina forma podríem fer els equips? I qui té dret a fer els equips? I qui té dret a dir que sí i que no? I qui té dret a ocupar tots els espais? Per exemple, molts patis, jo us convido que agafeu el vostre mòbil i feu un parell de fotografies del pati, ara perquè estem en pandèmia, no? I és diferent, però ara que s'està veient que això s'acaba, creu els dits que s'acabi, quan es normalitzi, feu una fotografia, veureu que hi ha un grup de... A vegades hi ha un 20% de l'alumnat que està ocupant el 80% de l'espai. No sé si és adequat. Llavors, us passaré unes preguntes que són molt útils, perquè a vegades això és una violència institucional inconscient, si voleu. Imagineu una nena o un nen que a la vida, durant tota la seva escolaritat, ha hagut de suportar el fet de ser l'últim a l'hora de ser escollit en un equip. Ha hagut de suportar, no sé com dir-ho, ha après una sèrie de coses sobre qui mana i qui no mana. I que el que diem a classe serveix a classe, però que en la vida real, en la vida real. I clar, aquest aprenentatge no volem que el faci. Molt bé. Fem un pas més enllà i, si voleu, ara farem una bateria d'accions diverses que podem fer per prevenir el bullying. Males notícies. Seran accions per prevenir. Però mai erradicarem el bullying, mai el podrem eliminar del tot, perquè els conflictes sempre apareixeran. El que passa és que tindrem eines, nosaltres tindrem eines per poder incrementar les probabilitats de que els conflictes es resolguin bé. I dos, perquè hi hagi el mínim de conflictes possibles. I jo us agraeixo molt les persones que heu posat el link per poder signar, perquè així les persones que volen ja poden signar la presencialitat en aquest curs. I també els comentaris que feu. No? El pati és una font de conflictes i una persona diu el futbol. I ens fa cosa, eh? No me'n recordo una vegada en una escola que vam posar vam decidir abordar el tema i, ostres, els de cinquè i els de sisè es van posar fets unes fúries perquè ells havien esperat tota l'escolaritat per manar. I ara que eren els amos del cotarro, ara ho posàvem en dubte. Ens va costar una barbaritat. I moltes vegades com a profes, perdoneu, jo dic tal com ho penso i tal com ho sento, eh? Moltes vegades com a docents ens fa mandra abordar un tema que sabem que generarà conflictes. Però si nosaltres veiem que el nostre pati és una font de conflictes, jo crec que ens toca tocar-ho. No? I una persona diu que hi ha moltes escoles que estan treballant per un pati més inclusiu, sense pistes on juguen només a futbol, i donar alternatives, donar materials. D'acord. I una persona afirma que sempre que hi ha un conflicte hi ha una oportunitat. I aquesta és la visió d'aquest curs. Eh? Llavors, el pas número 1 seria que un dia amb l'au... Això és una bateria de recursos, eh? Ara aquests que són molt al principi són molt de sensibilització també amb l'alumne. Jo els demanaria que expliquessin situacions injustes que han vist o que han viscut i que expliquessin què va passar, sense dir el nom de l'agressor, perquè aquí el que importa és entendre que allò no eren bromes, que allò feia sentir malament i, a més, partir d'una llista de fets reals passats. Perquè hi ha persones que, sense voler, agradeixen perquè pensen que són bromes. I de cop i volta, quan nosaltres parlem i ho explicitem i veuen que coses que ells fan no cauen bé, de cop i volta se n'adonen d'alguna que se n'haurien d'haver donat abans, que una broma només és una broma si tothom riu. Per tant, aquesta llista, sense posar el nom de les persones agressores, les persones que van fer això, perquè simplement nosaltres volem aprendre i no volem venjar-nos, seria una primera actitud. La segona cosa seria preguntar als infants, no? Preguntar, escolta'm, tu que
Com definiríem maltracte? Si partim de l'anterior, resultarà bastant fàcil, perquè veurem que hi ha maltracte físic, però hi ha maltracte verbal. Maltracte verbal, que a vegades doncs, pot ser dir a les persones amb malnoms, o fer córrer rumors, per exemple, o insultar. Però també veurem que hi ha un cert tipus de maltracte que és aïllament. Amb aquesta persona no juguem, o no li diréssim la paraula. I ja quan comencen a ser més grans, hi ha també un maltractament cibernètic. Perquè això que fem verbalment, o aquest aïllament, o aquesta ridiculització, o aquests rumors que són falsos, també poden circular a nivell cibernètic. Llavors, és interessant que amb ells definir què vol dir maltracte. I això és una... Jo penso que és una activitat que val la pena de fer. No? A continuació, un altre dia, en un altre moment, i feu-lo que us doni la gana, eh? D'aquestes... Jo els preguntaria com se sent una persona quan crida. Què sent una persona quan crida? Què està sentint una persona per posar-se a cridar? Per posar-se a insultar? Quan perd els nervis? Quan no pot aguantar-se i necessita donar-te un clatellot perquè es vol venjar? Posa't a la pell de la persona que agradeix. I tot sovint, llavors comencem a veure coses que se'ns havien passat per alt. Per exemple, veiem coses de l'estil de impotència. Incapacitat de demanar ajuda. Ràbia acumulada. On vés a saber? A casa? Jo què sé. Al carrer, abans, a la classe d'abans, amb el teu germà gran, jo què sé. Però és interessant entendre com se sent una persona que agredeix. Perquè una persona que agredeix literalment està ferida, literalment pateix. I jo els hi preguntaria i miraríem de què se n'adonessin. Fixeu-vos que tu, quan perds els nervis, ho estàs passant fatal. Per tant, que ho vegin, no? Que ho vegin. Que és una cosa interessant. Després preguntaria per la part que ha estat agredida, no? Com se sent una persona agredida? Com se sent una persona víctima? I aquí una persona víctima normalment se sent ferida, se sent malta, se sent injustament tractada, se sent trista, se sent vulnerada. I moltes vegades, cosa que no hi caiem, però que ja ho vaig dir l'altra vegada, la setmana passada, se senten culpables. Si em passa és que m'ho mereixo. Perquè si no m'ho mereixés, si això de que em paguessin o em tractessin així, no estigués bé, a l'escola em parlarien. Però com que hi ha silenci, jo he de tenir la culpa. Em peguen perquè sóc gordo, i ser gordo és lleig. Em peguen perquè semblo una camionera i hauria de ser com la princesa Disney, no sé com dir-ho. I per tant, però és interessant que vegin com se sent una persona agredida. Ells no entraran en el tema de la culpa, segurament, per això jo ho remarco aquí. Però tot el que puguin entrar en els sentiments dels altres és molt útil. I afegiria una tercera cosa. I qui ho sap i no diu res? És innocent aquesta persona? És neutral? I aquí m'agradaria, jo trauria molt la paraula còmplice. I els faria adonar-se'n que tots hi estem ficats i que precisament l'escola i els profes ens estem mobilitzant i estem fent feina perquè no volem ser còmplices amb el nostre silenci. Parèntesi, heu vist profes còmplices? Jo els he vist, eh? És a dir, a vegades en el passadís d'un institut he sentit com un nen li deia maricón i un profe passava pel costat i feia veure que no ho sentia. Què està dient aquell profe? Està donant permís implícit perquè certes persones puguin ser agredides des de certa perspectiva. I és interessant abordar el tema, no? Les persones sempre que no saben, ho saben i no diuen res. Hi ha una persona al xat que diu és que poden tenir por, poden no saber què fer. I per tant, això ja ens obre una perspectiva molt interessant. Vale. Podem estar en qualsevol d'aquests tres punts o en un quart. I el quart és que a la nostra classe ens tractem bé. Però en els moments en què no ens tractem bé, podem estar o agredint o ser agredits o veient-ho. Són aquests tres passos. I cada una d'aquestes tres figures, d'aquestes tres angles, necessita una posició determinada. No?
I aquí jo entraria en un altre dia, eh? Ens ho prenem en calma. O d'una altra, jo què sé, igual ho explicaria a través d'una història, a través d'un conte, o plantejaria una discussió, possiblement a castellà, per aprofitar que fem llengua oral, no? O demanaria una redacció a català, o jo què sé, coses d'aquest estil, per no haver de carregar sempre tots aquests temes a tutoria i, en canvi, situar-lo en altres àmbits, no? I demanar ajudes de persones valentes. Només les persones valentes poden demanar ajuda. Però això que us estic dient no és una frase. Jo n'estic tan absolutament convençut. L'altre dia estava llegint una autobiografia d'una persona que era addicta a drogues, llavors explica tot el seu procés de rehabilitació i l'explicava. I ell diu, el pas més valent que vaig donar va ser el primer, quan vaig ser capaç de demanar ajuda. I jo crec que, bueno, jo no estic molt convençut. I s'ha de ser molt valent per demanar ajuda. I això, ser molt valent per demanar ajuda té molta importància. Perquè moltes persones que agredeixen, agredeixen per dolor. Agredeixen perquè tenen una ferida interior. Llavors, aquestes persones que agredeixen perquè tenen una ferida interior, senten, moltes vegades pensen, que agredir és una que agredir els fa més forts, que agredir els fa millors, que agredir els fa superiors. Abans d'ahir estava mirant una pel·lícula d'aquests barris, aquestes barriades franceses, no? Hi havia tota una sèrie de nois adolescents que agredien a una sèrie de gent. I ells se sentien poderosos, se sentien mascles, mascles era la paraula, en agredir, no? I en canvi jo crec que hem de trencar aquesta idea. Una persona, un home de veritat, una dona de veritat, és una persona valenta, i una persona valenta és la que és capaç de reconèixer el que sent. I quan és capaç de manegar-ho, demana ajuda. Llavors, doncs aquí he posat tres idees que em semblen molt importants per remarcar, per tenir-les clares, perquè si jo, quan faig un diàleg, tinc molt clar cap a on volem arribar, vaig fent preguntes i vaig remarcant el que diu un, remarco el que diu l'altre, llavors dic, però si tu dius això i ell deia jo, però llavors què passaria? I ajudo a que la classe arribi a conclusions. Pues, per mi hi ha tres idees a les que poden arribar, a part de que només les persones valentes poden demanar ajuda. És que has de demanar ajuda si no pots dominar el teu drac interior. És a dir, si la ràbia et posseix, és a demanar ajuda. Perquè no ets l'única persona que et passa i, per tant, ja t'ajudarem, carinyo, que aquí hem ajudat a molta gent. Mira quants nens passen al llarg de l'any. Per tant, no t'has de preocupar. Has de demanar ajuda si t'agradeixen. I has de demanar ajuda si veus coses i no t'atreveixes o no saps com dir-ho. Llavors, aquí ja podríem plantejar. Plantar més coses, no? De com podríem... com podríem ajudar uns, com podríem ajudar els altres, bla, bla, bla. Però com que això serà una cosa que us explicaré d'aquí 5 minuts, deixeu que vagi amb ordre. Perquè d'aquí 2 minuts a mi m'agradarà que nosaltres fem un... Els plantegem al nostre alumnat, que això pot ser un altre dia, la necessitat de fer un pacte per cuidar-nos. Però per poder fer un pacte per cuidar-nos hem de saber per què venim a l'escola. Perquè, clar, si l'escola fos un escorxador, no tindria cap sentit que vinguéssim a cuidar-nos, perquè hem vingut a morir, no? Perdó, aquesta seria la idea d'escorxador. Així que simplement aniríem passant i els aniríem matant, com els pollastres, un rere l'altre. Doncs ja està. Però no, nosaltres venim a l'escola, no anem a l'escorxador. I llavors la pregunta és per què serveix l'escola. Aquí, a mi, jo crec que sí que hi ha una... I no us preocupeu que aquest PDF, jo també us l'enviaré, amb el material estarà penjat. Se l'enviaran per correu des del centre de recursos. Però jo crec que venim bàsicament a l'escola a dues coses molt clares. Aquesta és la meva perspectiva, eh? No feu cap cas. En tot cas, abans de començar el diàleg amb els vostres alumnes, heu de tenir una mica clar cap a on voleu anar. Per tant, aquestes dues línies us poden ser inspiradores. Nosaltres venim a l'escola a aprendre continguts, a saber i a saber fer.
És a dir, saber com es suma i saber quan es suma. Saber ja saber fer, vale? No només es suma, sinó saber quan es suma. Jo què sé, saps què vull dir? Venim aquí a saber llegir, a saber llegir i a saber quins llibres hem de llegir, com els hem de comprendre, què és l'important i què és l'important. Saber i saber fer. Això té a veure amb els continguts. Però després també venim a l'escola a aprendre a ser. Aprendre a ser feliços. Aprendre a governar el nostre drac interior. A que jo a l'escola m'entreno per ser la persona que vull ser. M'entreno per aprendre a relacionar-me amb els altres. I clar, i això ens porta a un lloc molt concret, i és que si nosaltres hem d'aprendre a ser, hem d'aprendre a relacionar-nos, jo he de ser la persona que vull ser, el cuidar-se ha d'estar al centre. Llavors, doncs, val la pena acordar un... Jo plantejaria, doncs, hem d'aprendre a cuidar-nos. Hem d'aprendre a cuidar-nos. Llavors jo proposaria un pacte, i com que soc molt, molt quadriculat i molt estructurat i molt, això, molt alemany, molt 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, doncs, perquè això també a vosaltres ja veig que us facilita, diu, això m'ho quedo, això no, això ho adapto. Doncs jo proposaria un pacte de bon tracte en 3 passos. Un dia, que potser si ho feu tot seguit doncs serà la primera part de la tarda, ¿vale? Un dia el que faríem serà llistar els comportaments que no volem rebre. Que si us fixeu, com que abans ja havíem fet una llista de quines coses lletges, injustes han passat a l'escola i no t'agraden, doncs igual això ja ho tenim mig fet. Llistar comportaments que no volem rebre. Llavors podem agrupar i categoritzar. Agrupar perquè ignorar algú, dir que no li parlin, doncs pot ser de la mateixa categoria. No? Amenaçar i pegar pot ser de la mateixa categoria. Encara que un sembli verbal, amenaçar és tan dur que hauria d'estar amb el de, per exemple. I després, per exemple, amb uns gomets, sobretot si són molt petits, doncs amb uns gomets, això ho posem així com en dibuixos o el que sigui, i llavors amb uns gomets, i les categories, categoria tal, categoria qual, aquests són els paquets de comportaments que jo no vull rebre, i amb gomets cada nen i cada nena, si hi ha, per exemple, 5 grups, doncs els hi dones 2 o 3 gomets perquè posin el gomet al lloc que els sembli més important per nosaltres. Així hauràs prioritzat aquelles coses que més importen amb aquesta classe perquè són més habituals. Lo dels gomets és molt pràctic amb els nanos, eh? I amb els altres, bueno, doncs ja està, fan una creu i punt final. Un cop que ja tenim aquestes categories d'accions que nosaltres voldríem erradicar de la nostra classe i sabem quins hem d'erradicar primer perquè porten molts gomets, doncs fem el pas número 2. Pot ser immediatament a continuació un dia següent o un altre dia. No? I aquí la pregunta és, quines accions podríem fer per evitar que això passés? És a dir, com donar-nos suport per evitar errors. I a la millor, doncs, mira, jo els donaria un paper groc i amb el paper groc és com ajudar la persona que agradeix. Doncs mira, quan la vegi nerviosa, li diré, Pepito, que t'estàs posant vermell! Jo què sé, és una forma d'ajudar-la, no? Llavors això ho farem amb paper groc, és tot coses, idees que tenim per les persones que tendeixen a agredir. Per ajudar la víctima, per exemple, podem posar un paper verd. Llavors, idees per ajudar la víctima. En paper blau, quines coses podrien ajudar els còmplices? Diu, pues jo li, pues ens podem recordar, que el problema és de tots, eh? Jo què sé. En paper rosa, pues, com podríem ajudar els alumnes i els adults de l'escola? Pues els hi podríem dir, m'explico, podria haver una caixa on si jo sé alguna cosa, pues ho puc posar allà, jo què sé. I com podríem ajudar les famílies a entendre això? Pues jo què sé, pues amb un paper lila, coses per ajudar les famílies, pues els hi podem explicar el que estem fent a la classe, perquè jo què sé, coses d'aquestes. Per tant, tenim accions que fixeu-vos que són de donar suport. És una cosa diferent. No és com agredim, com ens vengem, no, és com donem suport. Com ajudem? Com ens ajudem perquè aquestes conductes siguin
Perquè nosaltres volem un pacte del bon tracte, no? Doncs com ens podem ajudar per tractar-nos bé? Llavors, vindria la tercera i última part d'aquest pacte del bon tracte, no? En un tercer dia, o si ho feu tots junts, doncs just el mateix dia, doncs just després, ens preguntem molt bé. Per exemple, si teníem aquí els papers grocs dels que agradeixen, doncs ens podem preguntar, doncs mira, fem totes aquestes coses, i si algú fa això? I si algú agradeix, a pesar de l'anterior, quines conseqüències podria viure perquè l'ajudessin a aprendre? I jo remarco aquesta idea d'aprendre. Perquè l'ajudessin a aprendre. No busquem un càstig, no busquem venjança. Busquem ajudar que algú comprengui. I això no té cap mena... Això no vol dir que no puguem dir entre cometes, que no puguem fer coses que entre cometes han estat càstigs de tota la vida. Dir-li, mira, doncs, que de moment no pugui jugar amb la persona que agradeix o que estigui assegut separat, o que pot ser una opció. Però fixeu-vos que diferent quan nosaltres ho plantegem amb una intencionalitat que és, mira, de moment no pots jugar amb aquesta persona o no pots estar a la classe assegut amb tothom, estaràs aquí, però la intenció és que tu et seguis amb tothom. Llavors, quan tu vegis i quan nosaltres veiem entre tots que això ja comença a millorar, tu m'ho dius. Perquè llavors seus amb tothom, perquè llavors pots jugar amb tothom. I d'alguna forma aquí la idea és fer un contracte de conseqüències mínimes, sempre des de coses que ens poden ajudar. Per primer l'aviso, li hauríem de recordar. Després li hauríem de dir, mira, si és una persona que ha agredit algú, pues, jo què sé, no pot, li ha de demanar perdó. M'explico? Llavors fem com unes conseqüències al respecte. Aquí l'útil és que estigui pactat i que la persona, quan trenca les normes, sàpiga que l'estem ajudant. Aquesta és la part difícil, perquè requereix de nosaltres molta calma interior. Perquè moltes vegades a nosaltres ens surt la ràbia. Ja tornes! I clar, des de ja tornes a cridar fulanito, no has de cridar, pues no hi ha ningú que em cregui perquè jo sóc el primer que estic cridant. Jo no transmeto aquesta història de Josep, has tornat a cridar jo fulanito? Quin despiste el teu, Déu meu senyor! Ai, què et sembla si perquè ho recordis, et separes una mica la taula i quan tu siguis capaç de... Però com a mínim, 20 minuts. Mira, veus on està el rellotge? Pues és ben diferent el to. Sé que s'entén la idea? És ben diferent. Molt bé. Un cop que nosaltres hem fet un pacte del bon tracte, necessitaríem que el nostre alumnat tingués unes eines concretes per resoldre els conflictes. Si els nostres alumnes no tenen unes eines concretes per resoldre els conflictes, resulta pues que fan el que poden. Un s'enfada, l'altre calla, un es fa la víctima, l'altre l'insulta. Llavors, jo us proposo una forma de resoldre els conflictes. No en feu cap cas, eh? No en feu cap cas. És a dir, jo proposo aquesta, però podeu fer variacions. A mi m'agrada molt enganxar una boca, fotocopio una boca i l'enganxo amb una cadira. És la cadira boca. I llavors, amb una altra cadira, enganxo una orella. La cadira orella. Llavors, quan dues persones tenen un conflicte, un seu a la cadira boca i l'altre a la cadira orella. El que seu a la cadira boca el que ha de fer és parlar. I el que seu a la cadira orella el que ha de fer és escoltar. I quan estàs a la cadira orella no pots parlar. Això és l'únic. Has d'escoltar. Llavors, aquí hi ha una estructura molt senzilla i és que el que està a la cadira boca explica el que ha passat. Explica de forma objectiva. Jo anava pel pati, has estirat la cama, he ensopegat i m'he caigut. Què és el fet?
Aquest és el fet objectiu, perquè el fet objectiu no és tu volies fer-me caure i... M'explico, no ho sé, això. Saps què vull dir? Igual volies només fer-me una broma, igual volies... No ho sé. Però jo sé que jo anava caminant pel pati, m'has posat la cama i jo he caigut. Fet objectiu. Diu, jo tenia els deures fets, llavors has dit, vine, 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 mentre els tregues per la finestra i han caigut al carrer. Diu, aquest és el fet objectiu. Sí? Llavors, el número dos és com em sento. I em sento maltractat i em sento despreciat i em sento... D'acord? Així és com em sento. Perquè vull que tu ho sàpigues. I la tercera és que et demano a continuació. I el que necessitaria és... I el que necessitaria és que, primer, et disculpessis. I dos, em prometessis que quan jo passi pel teu costat no tornaràs a posar la cama. O necessitaria que et disculpessis, que li expliquessis a la mestra d'anglès que tu has tirat els meus deures i que quan els fessis me'ls passessis perquè els pogués guardar la meva llibreta. S'entén? Això és el que... Pas número 1 ha passat això, pas número 2 em sento així i pas número 3 necessitaria això. I el de la persona que està a la cadira de l'escoltar, l'única cosa que pot dir és, d'acord, ho entenc. Si no ho entén, diu, perdona, és que no t'entenc. M'ho pots tornar a dir? Però no està per discutir. Està per intentar comprendre el que parla. Ara bé, un cop que el de la cadira que té la boca ja ho ha dit tot, es canvien de cadira. I el que estava a la cadira de l'orella, ara està a la de la boca. I diu, llavors li diu, i jo et pregaria que quan passis pel pati, no, pel meu costat, no vagis dient, no vagis cantant, perquè ja em poso molt nerviós i no ho suporto. Diu, vale? Jo em sento maltractat quan tu cantes aquesta cançó. I el que necessito és que tu deixis de cantar aquesta cançó. S'entén? Llavors s'intercanvien les... El que jo demano, el que ha passat, el com em sento i el que jo demano. I van canviant de cadira els cops que calguin fins que digui, ja no tenen cap tema resolt. Ah, no tenen cap obligació, com és evident, de ser amics. L'únic que sí que tenen l'obligació de tractar-se amb harmonia. Ja està. Jo crec que és molt útil que el nostre alumnat tingui una tècnica de resolució de conflictes. I aquesta acostuma a ser útil. Per tant, la remarco. Igualment, a partir d'aquí, vosaltres feu tots els canvis que us sembli impossibles. Aquesta tècnica té una sèrie de dificultats. I una de les dificultats és que moltes vegades no sabem què sentim i a vegades tampoc sabem què necessitem. Llavors, a mi m'agraden molt unes cartes. Jo, no us preocupeu perquè en el dossier que prepararé, doncs jo us enganxaré la foto i aquest tipus de coses. És unes cartes que són aquestes, que són de Connecta Fàcil. Estan en català, estan en castellà, estan en anglès. Que en realitat són cartes roses i blaves. Llavors, les roses és com em sento i les blaves el que necessito. Jo em puc sentir doncs, decebut, impacient, expansiu, feliç, confús. Hi ha tota una col·lecció de sentiments que són molt útils. No només per treballar en aquest pas, sinó perquè si el nostre alumnat sap com es sent, podrà saber què necessita. I necessito silenci. I necessito harmonia, i necessito diversió, i necessito confiança, i necessito joc, i necessito que em cuidin, i necessito compartir, i necessito... Llavors, per mi són materials que són molt, molt, molt útils. De fet, aquestes cartes que estan basades en la comunicació no violenta van acompanyades, jo us ho posaré, no us preocupeu, el dossier,
Mal acompanyada si ho pagues, eh? Perquè Mal acompanyades és una editorial que ho ven. I van acompanyades d'un blog on hi ha un nino que diu que estic pensant, què he observat, què és objectiu, què és el que ha passat objectivament, com em sento, i què necessitaria opció 1 i opció 2. Hi ha unes instruccions per fer-ho servir. Perquè a vegades amb els nens dius, molt bé, amb el cap dius, posa aquí tot el que has observat, el que és objectiu. Aquí poses tot el que sents. I ara, què necessites? I un cop que necessites, anem a buscar estratègia 1, que és la cama 1, i estratègia 2 per aconseguir-ho. Llavors busquen alternatives per mirar de resoldre el seu conflicte. A mi el que m'agrada d'aquests passos és que els nens i les nenes es focalitzen en les solucions. Es focalitzen en les solucions. Fixeu-vos que hi ha persones adultes que es focalitzen en els problemes, són uns plastes. I s'estan queixant tot el dia. Oi, oi, oi. Però llavors trobes una solució i ells són experts a trobar un problema per cada solució. Són uns pesats. I en canvi hi ha persones adultes que es focalitzen en les solucions. Llavors, si quan tu ets infant t'animen a dir, molt bé, ha passat això, sense això, tens aquesta necessitat, de quines formes diferents ho podries obtenir? Llavors, ajudes a l'infant a entendre que on ell s'ha de focalitzar és en la solució. Això eren les cartes i el bloc aquest que ja us posaré en el resum de la sessió, no? A mi m'agradaria abordar dos punts més abans de tancar la sessió del dia d'avui. Me vaig com una metralleta, eh? Pam, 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 sense pietat. Però és que així aprofitem, eh? Que sigui, com que són només 4 hores, i pam, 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 i jo tinc l'esperança que siguin prou útils i prou concretes les coses que us dono com perquè vosaltres us sentiu lliures per dintre d'aquesta bateria d'accions escollir aquelles que us semblin més útils pel vostre alumnat i que enganxin més amb el vostre caràcter. En aquest pacte del bon tracte que acabem de mencionar, jo crec que és molt important que els alumnes entenguin com es fan les amistats. És una pregunta absurda. Mai ningú ens ha ensenyat a fer amics. El tens i diu, surt, va, vés a jugar, vés a jugar, vés a jugar. Ai, jo no sé jugar, no sé fer amics. Llavors, a la millor valdria la pena que els hi preguntéssim, com es fan amics? I jo us poso 4 pistes. Una pista és que per fer amics hem de ser proactius. És a dir, nosaltres ens hem d'atrevir. No vol dir que no tinguem vergonya. Clar que tenim vergonya, en tenim i molta, eh? Però a pesar d'això ens som proactius i dient, vol jugar? La segona és que amb els amics i les amigues, amb els nens i les nenes de la classe, els hem de preguntar coses. Ens hem d'interessar per ells. A tu quin menjar t'agrada? Quants germans tens? Tens germanes? Hi ha alguna cosa d'esport que t'agradi molt? Què és el que et fa més por? Llavors, a partir d'aquí vas descobrint l'altre. Perquè si jo no mostro interès per l'altre, no el descobreixo. I si no el descobreixo, no puc ser amic. El pas número 3 és que jo li expliqui, m'obri. A mi el menjar que m'agrada és, jo tinc 3 germans, a mi el que em fa més por són els insectes, més que les serps. Que sé, cadascú els seus rotllos. Llavors, s'obre i a partir d'aquí has de tenir molt present que l'amistat es construeix quan tu vas mostrant interès en el que a l'altre li interessa. I que quan l'altre mostra interès en el que a tu t'interessa es comença a construir una relació rica. Jo m'interesso en tu, tu m'interesses en mi. I aquí comença a créixer perquè ens anem compartint coses i cada vegada... Això és com una carpeta. Jo quan era adolescent tenia una carpeta, la meva mare em va dir, compra't la carpeta aquesta i que et duri tot el buc i el cou. I llavors vaig comprar una carpeta bona, bona. I la vaig folrar d'aire un flix, perquè em durés aquells 4 anys. I el cou estava fet a caldo, plena d'enganxines, dels objectors de consciència, de coses que en aquella època a mi m'entusiasmaven. I la carpeta era molt més lletja ara que quan la vaig comprar, però el roce hace el cariño. Jo me l'estimava molt més.
I llavors, quan nosaltres ens obrim i parlem, a mesura que tu vas obrint i vas escoltant l'altre, cada vegada t'importa més l'altre. El roce del cariño. Per tant, val la pena de saber quines coses li interessen a l'altre per parlar d'elles i compartir les meves. Sempre des d'un àmbit d'amable i respecte. Pot semblar una tonteria com una casa, però jo crec que no ho és. Molts nens i moltes nenes no tenen habilitats socials. No tenen ni idea. I que tu els ajudis a pactar-ho i a la millor ho interpretem en teatre davant de la classe. La setmana que ve continuarem amb aquestes coses de prevenció i parlarem molt del teatre, del role-playing, farem tota una sèrie de coses interessants per fer créixer l'empatia amb els nois i les noies. Però a vegades això tan senzill els pot ajudar una barbaritat. No? I mira, hi ha molta gent que està fent coses aquí al xat i ara les contestaré. Però una última nota és que en una escola em van explicar que havien posat el banc de l'amistat. L'havien pintat de molts colors. Llavors, a vegades, quan una nena estava avorrit al pati, sabia què fer, anava a seure allà. Llavors, si tu veies algú assegut allà, l'anaves a convidar. Hola, vols venir? I és una tonteria com una casa, però és bonic. I parla d'un to, no? De nosaltres hem fet un pacte per cuidar-nos. Jo crec que el to és el que marca la diferència. Mireu, en realitat ara ens faltava una última cosa que la deixaré pel proper dia, però que és la bomba en bicicleta. O sigui, ja podeu... No la penso ensenyar gens, però ja podeu posar-vos nerviosos perquè és la bomba. La setmana que ve començarem per la següent diapositiva, perquè ara contestaré els dubtes que hi ha al xat per acabar ben puntual, en la qual parlarem de com jo puc ser el meu millor amic. Moltes vegades nosaltres, també els adults, tendim a parlar-nos malament a nosaltres, a renyar-nos, a culpar-nos, a exigir-nos. I hi ha tota una tècnica molt senzilla, molt bàsica, que està super simplificada, la veritat que l'explicaré, super senzilla perquè la puguin entendre infants de P3, sí, que perquè els nens aprenguin a cuidar-se, perquè no n'hi ha prou en fer un pacte de ens cuidarem entre nosaltres si jo dins meu m'agradeixo. És que s'entén aquesta idea? Però això, xan, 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 serà això, xan, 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 misterio, misterio. I també explicarem què fer quan un nen és víctima de ràbia. O sigui que la setmana que ve continuarem amb eines de prevenció 2, ¿vale? I en canvi, l'últim dia, el que farem seran eines d'actuació. Quan hi ha bullying, quines accions hem de fer? En quin ordre? De quina manera? Accions amb la classe, accions amb la persona víctima, accions amb les famílies, accions amb els agressors. Això serà la quarta. Però com que és gairebé l'hora, jo, si us sembla bé, el que faré ara és que contestaré deixo d'enregistrar